Quan vaig decidir anar a la universitat, el pare em va preguntar si volia fer medicina i farmàcia, cosa típica del moment que tindria més sortides. A la família tothom deia que no em faria mai res, però jo vaig començar perquè m'agradaven els animals, tot i que he de dir que després ja no vaig fer res d'animals, sinó que em vaig decantar més per la genètica i la bioquímica. No m'he plantejat fer mai més una altra cosa. Jo estic fascinada pel que faig jo actualment des de fa uns quants anys, que és la genètica i la biologia molecular, la bioquímica, associada doncs, a com es desenvolupen els organismes i com poden regenerar, per exemple. I això també té molta relació amb el càncer, que és de fet el que m'he dedicat durant bastants anys. Promocionar i potenciar la recerca que es fa a l'àmbit dels països catalans, de recerca en biologia, que això, cap altre segle com aquest, segurament és el segle de la biologia, no? Perquè tothom està interessat en viure més anys, en viure millor, i el medi ambient també preocupa, per tant, tots els aspectes de la biologia són importants, i jo crec que bàsicament és això de potenciar i promocionar-la i donar-la a conèixer també més a la societat, no? Que la gent vegi el que fem, que té una implicació també a la seva vida quotidiana, no? Jo crec que la societat funciona d'una manera que és molt interessant i que està molt bé, que és un consell directiu que pren les decisions globalment, on hi ha un coordinador de totes les seccions que les coneix molt bé i que les coordina molt bé. I, de fet, una de les coses que estan fent últimament ja no és deixar-les per separats, sinó que algunes fan, per exemple, conferències o seminaris o congressos conjunts, que, per tant, ja hi ha un interès de potenciar-los i de coordinar-los. Jo, de fet, no tenia molt clar presentar-me. Va ser gràcies a que compto amb aquest Consell Directiu, jo crec que funcionem com un equip, que jo em vaig animar, és a dir, sense això jo no seria aquí segur, és a dir, per tant, no parlo en nom meu, sinó crec que parlo en nom de tot un conjunt de gent molt dedicada. Hem de fer petites fites, una d'aquestes és coordinar-nos amb altres seccions, la biologia actualment és molt transversal, potser hem de parlar amb la secció amb la societat de física, de matemàtiques i organitzar coses conjuntes. Com una ciència fascinant. Jo no em veig fent cap altra cosa a la meva vida que res relacionat amb la biologia. No? Encara em fascina ara moltes coses que vaig llegint i descobrint cada dia. No, no m'he cansat. La biologia ho engloba tot, no? Ho engloba des d'aspectes més químics, més físics, més matemàtics. Vull dir, si hi ha una ciència que engloba moltes altres ciències, jo crec que és precisament la biologia. No? Per tant, et dona oportunitat de, si tu tens una ment més matemàtica, fer una biologia quantitativa, i si tens una altra ment, jo que sé, més artística, doncs dedicar-te a coses relacionades amb paisatge, no? Vull dir, que té moltes, moltes variants, no? Passió perquè les coses no s'hauran d'enfrontar durant uns quants anys, doncs, bueno, el que la gent considera que són dificultats, no? Que són períodes de formació. Jo no ho veig tant com una dificultat si és que realment tu estàs apassionat pel que fas, però això és com a qualsevol altra disciplina. Sempre diuen que els estudiants actualment arriben més poc preparats a la facultat, jo no hi estic gens d'acord. Continuo pensant que la curiositat, si li vols dir, o la passió, és realment el que ha motivat la gent que fa biologia, com vam començar nosaltres i els que venen actualment. I us asseguro que hi ha gent molt motivada i que farà coses que estan molt bé. Jo tinc molta fe amb la gent jove i amb els estudiants. Jo no m'atreviria a dir el que diu tothom, que haurem curat el càncer, perquè això són les coses que surt cada dia al diari i no és veritat. Jo crec que sí que coneixerem, tindrem moltes més idees de com controlar-lo, potser, de com controlar aspectes relacionats amb regeneració d'organismes, de teixits, d'òrgans. I també, home, jo crec que amb el medi ambient coneixerem moltes més coses que realment són imprescindibles perquè no arribem a fer-lo malbé com estem fent actualment, no? Jo crec que actualment són bàsicament totes, eh? Però des del meu punt de vista també és... La biologia ha avançat molt quan altres disciplines han començat a fer biologia, no? Quan els enginyers han començat a dissenyar aparells, quan els matemàtics s'han posat a fer-ho quantitatiu. Per mi, si em dius alguna cosa, era que la biologia del futur és bàsicament una biologia quantitativa. I ja hem passat de descriure qualitat de les coses, ara veurem que la quantitat també és important.